Avui hem fet un taller que consisteix en la búsqueda de micrometeorits. El que hem fet ha sigut que ens han donat una mica d'explicació sobre els materials del que els micrometeorits estaven fets i després ens han donat un got amb imants a dins i hem anat buscant per al terra d'aquí, del pati de l'institut, micrometeorits. Els micrometeorits són roques molt petites, llavors ens han donat aquest imant perquè nosaltres poguéssim agafar-los per al material de ferro. Hem aconseguit agafar alguns, amb la lupa miràvem també si eren això, si era també una roca que podria ser, i algun grup que ho han aconseguit i d'altres que no. Aquest taller m'ha agradat bastant perquè ha sigut una mica dinàmic i no sempre a classe fent les feines, els exercicis, i hem pogut treballar en grups, parlar amb els teus amics i també aprenir amb ciències, i això està bé. Estem fent una activitat de buscar micrometeorits per al pati amb un got que porta un imant i perquè s'enganxin en el got. Hem trobat alguns que s'han enganxat al got i després el mirarem amb una lupa. A mi m'agrada perquè m'agrada la ciència i això crec que és molt divertit.